Al claustre del Castell d'Alaquàs es pot visitar fins al 9 de gener l'exposició que ha sigut inaugurada amb motiu de la commemoració del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Una iniciativa promoguda per l'Ajuntament d'Alaquàs mitjançant el seu Departament de Benestar Social. La mostra compta amb prop d'una trentena d'instantànies que han sigut realitzades per l'associació local AFA i protagonitzades per les usuàries i usuaris de l'associació AMIAR. Consulta a la web del Castell els horaris per visitar l'exposició.